Ei, com esteu? Mireu, avui us porto un videojoc que és per atrapar coses que ens van caient de dalt. Li diuen el joc d'encistellar, però més que encistellar seria recollir. És un joc de recollir, d'acord? Llavors, posarem un fons i coses que ens caiguin que volem recollir i fer punts. És molt divertit, és molt entretingut. A mi m'agrada molt aquest tipus de jocs i m'hi puc passar hores, és a dir, intentaré no despistar-me a l'hora d'anar provant les coses que anem fent. Ens posem a crear, traiem el personatge Scratch, anem a buscar un fons que ens agradi, a veure, exteriors, un fons que em vagin caient cosetes de dalt i posarem aquest de l'hivern, per exemple. Llavors farem els personatges que voldré, serà que em caigui, vull que em caigui el Snowflake i a més de l'Snowflake voldré que ho reculli això, el Snowman, exacte. L'Snowman recollirà els flocs. De moment l'Snowman el ficarem que no es vegi i treballarem, veieu aquí que posa mostra, podem escollir quins personatges volem que es vegin. Seleccionarem l'Snowflake i el anem a programar. Per programar-lo, situa't a dalt. Volem que aquest Snowflake sempre, que aquest floc de neu sempre estigui a la part de dalt de la pantalla i baixi des de dalt cap a baix en línia recta. Anem a situar-lo a dalt. Per situar-lo a dalt, sempre que es cliqui la bandera verda, volem que vagi a la posició aleatòria, a una posició aleatòria des d'aquí fins aquí, d'acord? Ves a posició aleatòria i assigna el valor a 180 a AI, és a dir, de l'eix vertical, vull que estigui a dalt de tot, el 180, doncs li assignarem el valor, aquest el tenim aquí, assigna el valor AI, que és l'eix vertical, i 180, així ens el tindrem a dalt de tot, la part positiva, 180. Si ara clico la bandera verda, el floc de neu marxarà aquí dalt, a qualsevol d'aquestes parts. Mireu, aquest floc de neu per mi és massa gran. El ficarem a la meitat del tamany que té. Ara sí que m'agrada més. Vinga, ara el que farem és que aquest floc de neu caigui. Farem que caigui, llavors li hem d'afegir aquest bloc. Quan la bandera verda es cliqui, volem que passin coses. Que per sempre, volem que per sempre, suma menys 5 a AI, ens anirem a suma, moviment, suma menys 5 a AI, això voldrà dir que tota l'estona estarà baixant, anirà cap a baix, anirà menys 5 a AI, anirà fent. Si volem que vagi més ràpid, augmentarem aquest nombre. Si volem que vagi més lent, el disminuirem. Llavors, si això és un control, si llavors vull que passin coses. Si la posició I és més petita de menys 170, llavors ves a posició aleatòria i torna a dalt de tot. Tornarà a aquesta primera posició que li hem donat. Llavors, el verd, un operador. Veieu que hi ha els ovalats i els hexagonals, doncs agafarem un d'aquests de 6 costadets i ha de ser el que diu més petit que. Doncs més petit que, i això són menys 170, que voldrà dir que el floc estarà aquí baix. Posició I. Posició I la tenim a moviment. Veieu que també té aquesta formeta que ens hi cap aquí. Si la posició I d'aquest floc de neu és més petit de 170, llavors tornem a fer això. Dupliquem aquest i el posem a dintre del codi, traiem això que no ho necessitem de la bandera verda i cada vegada que aquest floc de neu arribi a baix, tornarà a pujar. Provem-ho? Molt bé. I ja anirà a posicions aleatòries. Veieu que va canviant de lloc des d'on cau? Molt bé, doncs parem un segonet i diu mou el recol·lector. El recol·lector en el nostre cas és l'Snowman. Ara el seleccionaré i vull que es vegi. Mostra. Tenim aquí l'Snowman
Llavors farem que l'Snowman amb les fletxes, podríem fer-ho també amb el ratolí, com ja havíem fet amb un altre dels programes, però aquest cop serà amb les fletxes, es desplaci, fletxa dreta i fletxa esquerra. Llavors, sempre que la bandera verda es cliqui, per sempre, podrà, aquí està. Sí, llavors, sí, ascensors, sí, la tecla, això va aquí dins, dreta està premuda, desplaça't. Si la tecla esquerra, la tinc aquí, si la tecla esquerra, fletxa esquerra, està premuda, llavors què farem? Anem a moviment. Ens desplaçarem per l'eix X. Sumarem i restarem en l'eix X. Suma 10, si és la dreta, que voldrà dir que ens anirem cap a la dreta, o resta 10, si volem anar cap a l'esquerra. Doncs suma menys 10 per restar. Sí, suma menys 10. Ara, quan la bandera verda es cliqui, passaran dues coses. El floc baixarà i el ninot de neu el podrem controlar amb les fletxes. Esquerra, dreta. Perfecte, funciona. Parem i continuem. Atrapa-ho! Ens demana que fem el joc d'atrapar, llavors atraparem aquest objecte. L'objecte que es mou, a la poma en aquest cas, doncs jo és el que es mou, és l'Snowflake, el cacau, li posarem aquest codi. Li direm que quan es toqui la bandera verda, per sempre, sempre que passi això, diu si tocant el bol, si tocant, en el meu cas, l'Snowman, sensor, si tocant, i aquí tenim un desplegable, si tocant Snowman, toca el so pop, toca el so pop fins que acabi, cada cop que toqui l'Snowman tocarà el so pop. I tornarà a anar aquí a la posició aleatòria aquesta, que duplicarem. Cada cop que toqui l'Snowman farà dues coses. Tocarà el so pop i tornarà a anar a la posició aleatòria aquesta. Anem a provar. Bandera verda. Sí. Molt bé, doncs funciona. Stop. Ara què volem? Que ens faci punts. Com fèiem els punts? Mira, sense mirar aquí, a veure si us recordeu. Ens anàvem a les variables, creàvem la variable de punts o puntuació, aquí podem posar punts, per tots els personatges, d'acord? Farem punts i posarem assignar a la meva variable el valor de 0, a la meva variable no, a punts, aquí. A punts el valor de 0. I vull que augmenta la meva variable quan toqui l'Snowman. Posar-ho aquí. En quant? En un punt. D'acord? Llavors aquí tindrem. Porta el compte, ho hem fet bé això, assigna puntuació punts al valor de 0, sí, punts. I augmenta la puntuació a 1. Aquí és indiferent si està a sobre o a sota del so. No passa res. Doncs ja ho tenim això, anem a veure si funciona. 1 punt, 2 punts, 3 punts, 4 punts, 5 punts... Vinga, som-hi. Molt bé. Ens diu punts extras. Mireu, podem fer que n'hi hagi diferents de snowflakes, de floquets de neu. Què farem? El duplicarem el personatge. Continuo veient que aquest snowflake és massa gran, el ficarem a mida 35, a veure... Sí, així m'agrada més. I ara que el tinc en aquesta mida, l'snowflake ja té aquest codi. Doncs el dupliquem, duplica. Però aquí què em diu? Que tingui punts extras. Li canviarem, li canviarem el
el color en aquest snowflake. Recordeu com es feia això de canviar-li el color? Doncs vaig a l'snowflake, vaig a vestits i aquí, que el tinc aquí, el selecciono i canvio el color. Li posarem un color de snowflake dorado, el dorado, dauradet. Una miqueta més intens i aquest també una miqueta més intens. Així, que em doni punts daurats, d'acord? Llavors, ara ja li hem canviat, veieu que ja el tenim de color groc. Aquest floquet de neu daurat ens donarà el doble de punts. Com ho fem? Anem al codi del daurat, veieu que tenim el blau i el daurat. Doncs en el daurat, quan hem posat els punts, augmenta punts en, doncs, aquí canviarem i posarem 2 punts. Cada cop que toqui que es recol·lecti un floc de neu daurat, augmentaré 2 punts. Mireu, anem a provar-ho. Bandera verda. 2 punts, 4 punts, 5, 7. Veieu que cada cop que agafo el groc augmenten 2 punts? Llavors, clar, qui m'interessa més agafar per guanyar ràpid? El groc, no? El que em dona més punts. Molt bé. Doncs parem això. Mireu quina pila de punts hem fet en un moment. I ara els punts extras i un missatge de has guanyat. Quan volem guanyar? Doncs quan portem, per exemple, aquí ens proposa 50 punts. Doncs sí, per què no? Recordeu, per ficar un missatge d'has guanyat, havíem de crear un nou personatge, ens anàvem a dibuixar i dibuixàvem un nou personatge. L'escrivíem, en aquest cas és un text. La T de text, pico i poso has guanyat. Oh, fantàstic. Fantàstic. Vols repetir? En comptes de ficar un has guanyat, fantàstic, vols repetir? Aquí puc moure'l, veieu? Ja m'agrada així de color groc. I el puc fer més gros. Tornarem a moure una miqueta aquí. Fantàstic, vols repetir? I aquí, quan surti aquest missatge, recordeu que quan surti és quan tingui més de 50 punts i que volem que s'aturi el joc. Anem a ficar-li aquest codi, el codi del missatge. Esdeveniments. Quan es cliqui la bandera verda, no et vull veure. Amaga't. Espera't fins. Anirem al control. Espera fins. Veieu, aquí també ens ho explica, Espera fins que... Fins que què? Fins que la puntuació sigui igual a 50. Operadors. Fins que la puntuació sigui igual a 50. Variables. Els punts. Els posarem aquí. Espera fins que punts igual a 50. Llavors, què has de fer? Mostrar-te. Mostra't i atura-ho tot. Que està a control. Atura-ho tot. Fantàstic. Doncs aquí ho tenim. Anem a provar que funcioni una altra vegada. Aquesta era l'últim targetó. Anem a provar que funcioni. Ho fem en gran. Bandera verda. I anem a veure. Hem de fer punts. A veure, que ens... Ara. Hem baixat el volum. Cada cop que agafa un floc, fa el sorollet. Meravellós. A veure quan arribi el 50. Ara. Oh, mireu, 50 o més, perquè com que he agafat un floc que em donava doble punt, veieu que no se m'ha parat? Anem a modificar això. Perquè us pot passar, Gina, és que fas 50 punts i no m'ha modificat. En comptes de ficar igual de 50, ficarem 50 o més, d'acord? En aquest d'aquí, l'espera fins... Aquest operador d'aquí el canviarem. Aquest operador d'aquí li posarem més gran que 50. Sí, és aquí. A veure, deixeu-me provar,
Exacte. Llavors, ara quan fem els 50 punts, provem així ràpid, 50 o més. Haurem de mirar d'agafar que es passi del 49 al 51. Vale, ara sí que 45, 47, 50... més gran de 49. Amb més de 49 punts has guanyat. Fantàstic, vols repetir. Vale? Per què ho he fet això? Perquè com que tinc un floc que no em compta d'un en un, que pot saltar del 49 al 51, això és molt concret, és igual a 50. Llavors, si no és igual a 50, no em surt el missatge. Imagineu-vos l'intríngulis que té, Ha de ser instruccions fil per randa. Llavors, aquí ja ho tenim, ja l'hem comprovat, posarem el títol, joc d'encistellar, o de recollir, a mi m'agrada més de recollir, Gina, i el compartiu. Posem les instruccions, recordeu, Posarem les instruccions, explica què has de fer. I ja està. Doncs, recull flocs de neu. Prem la bandera verda, mou el ninot amb les fletxes. Ja està, són les instruccions. Sí? Podeu ficar-les més appealing, més atractives, perquè enganxin i tinguin ganes de jugar. Aquestes són bàsiques perquè veieu instruccions bàsiques per saber què haig de fer. Doncs ho faria, Aquí, bandera verda i mou el ninot amb les fletxes. Moure el ninot amb les fletxes, apretem la bandera verda. I ja puc començar a jugar. Recordeu que si voleu provar i jugar als jocs dels vostres amics i companys, de fer-los en gran, perquè aquí la veritat que poca gràcia té. En canvi, si us poseu en gran, passeu molt millor. I aquí em quedaria jo hores... No sé si l'he enganxat. Toma ja! Veieu, aquí ja m'has donat 50 punts, fantàstic, vols repetir? Més gran de 49. 49 no entra, però el 50 ja sí. Doncs perfecte, ja tenim aquí el nostre videojoc d'atrapar, no, de recollir coses que cauen. Feu amb el fons que vulgueu, amb el ninot que vulgueu, amb el personatge que vulgueu, que caiguin les coses que vulgueu. Ara estaria de moda fer-ho, doncs, potser d'algun virus. Bonics, boniques, ens veiem en el proper tutorial. Una abraçada molt forta. Adeu!